avanza al Brasil de Raíla de esa capa andarrera, capa. Recupera muy bien Toni Arran. Toni Arran. Bona ara al canvi d'orientació al migcampista madrileny de l'Iris, és Javi Lara, que retalla cap a fora per provar el xut. Gol, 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 gol. Rodado que encara el porter, marxa Rodado, pot marcar Rodado, gol, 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 gol. Ha estat l'Àngel que ha baixat aquí a la gespa de Can Mises.